Comunables. Això és el que està repartint? Sí, té que anar passant. A veure, cada bloc d'aquestos és un. Sí, és un, sí. És que jo em sembla que tampoc el tinc. Tu agafa, no, mira i en tot cas, i els errors que hi ha així... Sí. Caos, cosmos, cosmovisió, caovisió. Anem a abraçar el model amb un altre braç. El tema que ens toca avui, en aquest programa general, és el tercer, el 23. Aquí, vull dir aquest dibuix. En aquest dibuix és el 23. Hem fet dos ja d'aquesta línia. Aquest és el tercer. Que posa Sarnen voltant. K-U-V. Per tant, podeu posar en aquest paper que fem, aquí Sarnen voltant, K-U-V. Va paper en blanc. Sí, en el paper en blanc, sí. És a dir, que UV vol dir teoria pràctica, que és el Sarnen, i UV que és el plasma món. Juguem amb aquestes dues coses. Teoria plasma, teoria aquí dalt. No. Ara, teoria aquí dalt. Pràctica, és el que té, que passa per món. I per aquí, el mateix pràctica teoria, que passa per plasma, és suficient de teoria. És l'eix del mig. És l'eix del mig. Cada volta amb l'eix del mig d'aquesta. Són els dos eixos del mig. D'acord? És una roda, encara que siguin dos eixos que semblen rectes així, és una roda així. I llavors, què queda fora? Què és el que juga? És a dir, això és l'obligatori, per les quatre negres que posarem, categories negres que posarem. Què és el que juga dels altres dos? Fenomen-noumen, és a dir, aparença i tensió, que és subjecte-objecte. Tot això queda volant, no queda atrapat, no el que volem avui. Queda al voltant seu. Vinga, doncs. D'acord? Aleshores,
fixeu-vos que podíem mirar-ho com un anaplasma a món, que és la història de l'univers. No està al revés, aquí? Sí, ah, és igual. Sí. Així vols dir que estan així? Sí, és igual. Sí. Aquesta l'hem fet més d'acord amb això d'aquí, que està el món allà i el plasma. I cal, no és cas? No t'ho dius cas? Sí, cas, cas, és cas. Tens tota la raó. Veus, això és una demostració de que us deia, una cosa equivocada que es detecta és que s'entén el model. Per tant, va molt bé posar coses equivocades a veure si la gent s'ho passa o no s'ho passa. Que vol dir que són. Vinga, doncs. Imagineu-vos, per exemple, que anem de plasma món. Ahí normalment hi anem per la via objectiva. Parlem de la llum, dels electrons, de no sé quant, anem passant cap als àtoms, les molècules, les cèl·lules, tal, no? Però una forma d'anar-hi és per la pràctica, una altra forma d'anar-hi és per la teoria, en la pràctica vas d'una fase caòtica a una fase còsmica, no? Pentecosta surt de plasma, que és caòtic, entres en cosmos, que és mundat, o en món, que és còsmic, right? I aquí en la part teòrica és el mateix, especularment, com un espill, com un mirall, right? Hi ha la visió d'això de baix, eh? La visió d'això i la visió d'això. No? Perquè la teoria és mental sobre el real, això és el cosmos real, el caos real, diguem-ne, i això seria la imatge de cosmos o la idea de cosmos que es fa mentalment i la idea de caos, enteneu? I també hi anem des de plasma món per la mateixa cosa, per una part caòtica i una part cosa. S'entén això, no? Seria una forma d'explicar-ho, no? I una altra forma d'explicar-ho seria que anar de pràctica teoria es pot passar per món, es pot passar per plasma, no? I la part de pràctica és la part concreta, el que passa és que si passes per aquí és concreta ordenada i per aquí desordenada, per dir-ho d'alguna manera, no? I després passes a extreure d'aquí, la part pràctica. I s'entén bastant això. Aquesta tètrada, diguem-ne, és bastant clara. Hi ha massa problema amb això. De manera, si veieu algun problema, digueu-ho, perquè jo vaig explicant i potser que alguna cosa no es convenci. Aleshores, recordeu que aquí ja afegíem algunes cosetes per anar fent el pont més ben fet, oi? Llavors, doncs, potser donar una volta per on es pugui. Aquí, per exemple, posa núvol de probabilitat. Aquest núvol de probabilitat és una paraula extreta de la física quàntica, encara que aquí se li dona un valor més ample, perquè la física quàntica en el model està circumscrita en aquest tetraedre, diguem, en verd, que posa objecte, cap aquí que posa fenomen, cap aquí que posa pràctica, vaig, i cap aquí que posa plasma, aquesta espècie de tetraedre rodó, aquesta 1, 2, 3, 4, 1, aquesta octava part de l'esfera que anirà cap avall, això seria l'àrea de la física quàntica, ja ens hi trobarem. I llavors això que estem dient ara està aquí, està en aquesta cosa blanca, entre el verd plasma, entre el verd plasma i el caos, entre plasma i caos, aquí hi hauria aquest núvol de probabilitat, que estaria aquí, a veure si queda bé, ara, aquí. Aquesta cosa blanca, diguem, no? Està tocant per aquí, en la física quàntica, però està tocant amb altres coses per darrere, no? Bueno, és una forma de concretar el plasma. El plasma és mixta, és entre mig de pràctica i de teoria, i per tant és un, el que se'n diu, un constructe que té aspectes mentals i té també una relació amb la realitat. I això ja és una mica més real, menys mental que això. Però tant això, com tot això, és bastant caòtic, eh? Vull dir que està a prop de caos, més o menys. Fixeu-vos que aquesta noció de núvol de probabilitat l'estem fent servir contínuament. I quan veiem una cosa de lluny no sabem què és encara. Sabem si és una persona, si és un animal, si és un arbre,
a poc a poc es va acostant i la probabilitat va creixent de saber el que és. Però al principi és una cosa que no saps què és. Al principi no saps si hi ha alguna cosa o no, inclús si és un miratge o jo què sé, qualsevol altra cosa, no? És a dir, després també, per exemple, la llibertat de les persones és un núvol de probabilitat, perquè no se sabia on sortirà. És a dir, mirat d'estar fora, mirat objectivament, doncs dona la sensació de una cosa que no saps què és. Després, per exemple, els nens petits, quan senten una paraula, no saben què és aquella paraula. I acaben de dir a propòsit alguna cosa i per tant ho relacionen. Deu voler ser això, perquè ho han dit en el moment que passava tal cosa. Tot això són conjectures, probabilitats, oi? Llavors hi ha un núvol. I inclús les paraules ja fetes i dretes, les paraules de diccionari, si agafeu qualsevol diccionari veureu que hi ha una llista d'excepcions enormes. Geològicament vol dir tal cosa, mineralògicament vol dir tal altra, sociològicament vol dir tal altra, antropològicament vol dir no sé què, amb els ports es usa en aquest sentit. Hi ha un núvol de significat, un núvol de probabilitat de quin és el significat d'aquella paraula. I hi ha moltes més borrositats dels que ens pensem. Que el tractament teòric de la borrositat és el que se'n diu lògica borrosa. Però això no és el tractament, diríem, mental, sinó que és real. Les coses no són tan definides. I la gent es pensa que són definides. Porta'm allò. I què és allò? El paper, les ulleres, la carpeta, la taula que hi ha sota, allò. I allò pot ser un núvol de moltes coses. M'explico una cosa, vull dir que les coses són molt menys precises del que ens pensem. L'altre dia vaig estar a la zona universitària de la Diagonal. Aquell bar que hi ha allà, aquell lloc, és de la zona universitària o no ho és? Perquè algú ha definit la zona universitària d'una manera precisa amb un mapa. O si ho ha definit, jo ho sé, això, que quan parlo d'això vols dir que sé el que estic dient. I normalment la gent té una idea bastant precisa del que diu, però el que diu es presta a moltes altres interpretacions. I el que ho escolta, si és una mica intel·ligent, dubta. Si no és intel·ligent, està segur que el que entès que potser no té res a veure amb el que ha dit l'altre. Enteneu que és la seva idea d'aquella paraula. Però com que poden haver-hi moltes coses, té una persona que té molta vida, que ha tingut molta història i molta experiència, de qualsevol cosa hi veu moltes més coses que un altre que comença. El primer que veu és el que es pensa que és, però resulta que hi ha moltes més possibilitats. Això passa molt a moltes coses. I quan més ample és la teva vida, més transcendència a les coses, el núvol s'eixample més. Allò que diuen que jo sóc savi perquè sé segur que no sé res. I quan més savi és un, menys segur està de les coses que sap. I quan està massa segur de les coses que sap és que és poc savi, segurament. Bé, fixeu tota la locuració que surt d'això. Això que dius és molt interessant, però com ara ja hi ha una cosa que és que aquest comportament a nivell nostre és el mateix a nivell atòmic. Exacte. Vull dir que aquesta, a mi m'interessa sempre molt aquesta línia que no es perd, que el mateix que passa amb el fàtum, l'electró és un núvol de mobilitat d'estar no sé on, doncs ens passa amb el fàtum. Sí, però són dos mons diferents. Sí, no solament són dos mons diferents, sinó que encara hi ha una altra cosa que ho regla més del que acabes de dir. I és que aquests àtoms, que són el mateix que el que ens pensem nosaltres, resulta que no són uns àtoms que necessàriament estan fora. És que el nostre pensament està fet d'àtoms. És a dir, aquí dintre tenim àtoms i tenim electrons. I aquests electrons són inconfusos, i com que són confusos, el que pensem és confús. No explico què vull dir, és a dir, pensem que tenim dintre nosaltres tot l'univers. Fins al plasma que hem vist que s'ha de forat negre i tal, el tenim dintre de nosaltres, en el nucli de les partícules més elementals que hi ha dintre, que constitueix la nostra cosa, hi ha forats negres, hi ha plasma. I que no és una cosa que està... Diu, no, és que ara només en el cor de les estrelles s'assembla en el de ser original, no és veritat. Un quark, i estem fets de quarks. És exactament per dintre que com estava l'univers en el moment de l'explosió primera. El que passa que és una concentració molt petita, en mig d'una fredor molt gran o d'un buit molt gran, no? Però ho tenim tot aquí dintre. No cal anar al cor d'una estrella. Perquè els quarks actualment estan tan atrapats dintre que ni es poden treure. Això sí que ha canviat d'abans. En el temps de l'origen de la creació de l'univers, els quarks estaven sueltos, perquè tenien tanta energia, havia tanta energia per tot arreu que saltaven. Però ara està tot fred. Però al refredar-se s'han recluït, s'han confinat. I al confinar-se s'han endut el cor de l'univers allà dintre. I allà dintre hi ha el cor de l'univers. El que passa és que a fora ja no hi és. I a més no hi ha manera d'entrar, costa un horror perquè estan confinats i tancats.
no? I rebentar quatre ja no es aconseguim mai. Aquests acceleradors de partícules tan grossos que hi ha van arribant rebentant coses, però encara no han pogut rebentar els quarks. I diuen que per rebentar un quark, un nucli de quarks, potser es necessitaria un ciclotron d'aquestos que donés tota la volta des del Sol fins a la Terra per poder-se accelerar. I això és com que encara no han construït, però es construirà, del Sol a la Terra, de la Terra a Saturn, per exemple, es faran miralls amb coses, es faran unes anades i tornades, que això, el problema serà que s'ha d'accelerar pel camí, llavors es faran una estelada de Mart, una estelada de Júpiter, o un satèl·lit de Júpiter, i es farà, això. Això és tema d'una novel·la de ciència-ficció, mica d'això. Aquí posa, això també és una prova bastant poca solta, bastant simbòlica, bastant poètica. Cosa desconcert. Una cosa desconcertant o desconcertada, eh? És el contrari del concert. Desconcert. De fet, ho vaig cursar perquè no sabia què posar, estava molt desconcertat i no sabia què posar. És un pas entre el caos i la pràctica. Fixeu-vos que l'entendrem una mica més com veiem el simètric a la banda d'aquí. Això és un dels avantatges d'aquest model, que ajuda a pensar les coses difícils de pensar. Després també es podrà mirar per la simètrica amb aquest d'aquí, etcètera, no? Es poden fer aquestes comparacions i ajuden. I penseu que aquesta banda és la banda fosca, la banda complexa, la banda espessa, la banda turbulenta, la banda difícil, no? I aquesta és la banda mundana, aquí en tenem una mica més perquè nosaltres estem més aviat aquí. En el nivell humà normal estem més aviat aquí. Encara que arrosseguem moltes coses per darrere, que és el fonament, però nosaltres estem més aviat aquí. Llavors aquí posem una paraula, però no la tingueu industrialment, Desenvolupament. Aquesta paraula, perquè la tingueu, potser no la entendreu menys, i tinc dues paraules més a sota, que són paraules de la biologia, la ontogènesi i la filogènesi. Hi ha un principi darwinià que diu que l'ontogènesi repeteix concentrat i abreujat el camí de la filogènesi. És a dir, que l'evolució de les espècies està concentrada en l'evolució des d'un òvul fins a l'home madur, és la persona madura o l'animal madur. És a dir, en el període de gestació, que se'n diu ontogènesi, que vol dir la gènesi del ser, aquell ser, es repeteix en petit i de pressa, tot el mateix que les espècies anteriors s'han anat fent fins a arribar allà. Talment que hi ha una etapa en què el fetus humà és un peix, i té brànquies i tot, i se li veuen les brànquies. I abans és cuc, i entremig és una altra cosa que va passant, no al peu de la lletra, d'una manera essencialista, per dir-ho d'alguna manera, no d'una manera detallada, però les coses més importants les va fent i les va superant, o no superant, o les aprofites, les quedes, les guarda, el que sigui, no? Però tot això, tant l'autogènesi com la filogènesi, és un desenvolupament, no? És un desenvolupament des del punt inicial, que és zero, diguem-ne, o que és el punt d'arrencada, fins a un món que és molt desenvolupat, el màxim desenvolupat, i comença aquest desenvolupament, Llavors, doncs, de fet, aquest desenvolupament diríem que està posat al contrari del desconcert, que és un enrotllament, o bé diríem, un enredament. És a dir, que les coses mirades cap a dintre s'enreden i mirades cap a fora es manifesten boniques i obertes i orgàniques i desenvolupades i tal, no? Penseu que, per altra banda, la paraula cosmos avui dia vol dir una cosa més ampla, però originalment només volia dir ordre, que ja apareixerà a partir l'ordre com a cosa abstracta, que és l'ordre real de les coses. I aquí, diríem, seria el desordre real de les coses. I pensar que l'univers és ordenat és fer una exageració. L'univers té aspectes d'ordre i aspectes de desordre. I tota una gamma immensa de coses. I és necessari les dues coses. El que passa és que hem d'aprendre a navegar. Com que si ho mirem en aquest ordre així, amb aquesta successió així, amb aquesta seqüència així, com que això va de plasma al món i d'origen de l'univers fins als nostres dies, doncs aquí, diríem, hi ha
els vegetals, els animals, l'home, aquí hi ha els minerals, aquí hi ha l'àtom, aquí hi ha els nuclis atòmics, aquí hi ha les partícules elementals, aquí hi ha la llum. I la llum és una ona de probabilitat en què no hi ha res. No hi ha ni... Es diu que hi ha el fotó, oi? Que és una forma que l'Einstein va fer per poder calcular. Però, evidentment, la llum no és corpuscular, és ondulatòria, per definició. Llavors, doncs, és una ona que no és una ona física com l'ona del mar, sinó que és una ona de probabilitat, és a dir, que no se sap què passa i quan està, i una cosa molt, molt borrosa, tan borrosa que quan mires amb allò, doncs, si la ona és prou llarga, i per tant, prou gran, no es veu res. Per veure molt, ha de ser l'ona molt fina, molt fina, molt fina, la cosa que miris molt grossa, molt grossa, molt grossa, és quan mirem així. Quan mirem coses grosses, amb ones fines, la llum és molt fina, comparada, per exemple, les ones de la ràdio o les ones, les ones, els microones, aquestes són, encara que digui microones, són més grosses que no pas la llum, molt més les ones electròniques. Llavors, quan una cosa, una ona és molt llarga, tot el que es mira amb aquella ona que sigui més petit no es veu. I quan és igual tampoc es veu, perquè a més l'ona d'on empent i el mou i no hi ha manera de parar-se, que és el que hi havia abans, el d'això, i que es veu una cosa que no és la que vulguis mirar, etc. Això és interessant perquè a nivells alts també passa el mateix. No al nivell aquí de desenvolupar-lo, sinó les persones humanes, en tant en quant tenen tot això per dintre, cap a dintre passa una cosa semblant, que normalment quan volem entendre una altra, doncs la pertorbem i no ens n'entenem. Inclús els metges, quasi sempre, doncs quan fan prognosis, quan fan estudis de com són les coses, no sé com diuen d'això, és a dir, fan escàners, fan que sé jo, doncs, no sé com se diu aquestes... Bueno, és igual. Personalitzes, no? Què? Sí, quan inspeccionen una cosa, l'estudien, l'agradeixen. Diuen, home, és que aquesta forma d'estudiar és menys agressiva que aquesta, però sempre és agressiva. Qualsevol forma d'estudiar és una altra, és agressiva. Inclús preguntant-li coses, a preguntar-li el flexiones, I no seria agressiu dir-li que digui el que vulgui, però inclús si no vol dir que calli. No sé si m'explico, però sempre hi ha... quan vols entrar en un altre o entendre les coses d'altres, l'estàs influint, i llavors està agredint. Per tant, hi ha una espècie de confusió que va per la banda d'allà, en el fons de les coses. Bueno, deixa'm que t'agradeixi una mica, doncs. Seràs rebut amb molta simpatia. Va. No té que sóc maçoques. Ai, va, digues. No té gens de matèria, no es deia que la llum, els fotons sí que és una dualitat allò ona i corpuscle, però... Sí, totes les partícules elementals són una dualitat ona i corpuscle, però quan més a prop estàs de plasma és més ona, i quan estàs cap a dins més corpuscle, perquè s'entén per corpuscle el que segueix el principi d'exclusió de Pauli, que és on està ell no pot estar-hi una altra. Entens? I això és un corpuscle. En canvi, una ona és una cosa que d'on està ella pot estar una altra. És a dir, per exemple, aquesta ona que ve així i una que reflexa així i ve així es troben aquí i no es pertorben una a l'altra, però en aquest punt estan les dues a la vegada. En canvi, si ve una bola de billar així i una bola de billar així, surten així. M'explico, no? En canvi, la llum no, aquesta ve així, a pesar que es troba amb aquesta que ve així. Quan és corpuscle és quan es materialitza. Sí, diguem-ho així, la materialització consisteix en moure un electró de lloc o coses d'aquestes, però el fotó pròpiament no existeix. És a dir, és una ficció matemàtica, el fotó. La va inventar l'Einstein perquè era molt matematicista, no? L'Einstein havia mirat mai una estrella, a pesar que és el senyor que ens explica totes les estrelles, totes les coses, però no l'havia mirat mai ni una, és a dir, un teòric pur. Aquests rajos de fotons que estan arribant... I per què són rajos de fotons? No rajos d'ones. Si tu ara per exemple estiguessis en el mar i t'haguessin arribat ones, t'arribarien les ones, però no t'arribaria cap corpuscle marí. No, la pregunta és molt senzilla. Si és ona o corpuscle, això que m'han dit... No, és ona. És ona. El que passa és que quan es descarrega en tu, l'impacte, al fer l'impacte, llavors es descarrega d'una manera quàntica. Això és una altra història. I d'això en diuen els fotons. La gent pensa que és una boleta. Hi ha el que són quàntums de llum. El quàntum de llum no és espai, no és una cosa espaial així. És una altra història. Entens o no que ho he dit? No, explicat. Bueno.
I a més hi ha una cosa entremig entre la ona i el corpuscle, que se'n diu fermió, que és el compostor que segueix el principi d'excursió de Pauli, que són els bosons, que ja també surten per aquí. I els bosons són un entremig entre ona i corpuscle, perquè són corpuscles que es deixen entrepassar com si fossin ones i que no segueixen el principi d'excursió de Pauli, per tant ja no són corpuscles pròpiament dits, però se n'hi diuen. I el fotó és un fermió, és un bosó. És el primer bosó de tots. O sigui, que si el cas és corpuscle, és un corpuscle que no segueix el principi d'excursió de Pauli, ja. M'explico una miqueta. Tot això, jo m'ho miro filosòficament. Tot això està, us ha arribat a vosaltres per via científica. I el científic té uns trucs perquè les coses li surtin, per poder-ho manejar. Entens? I fa trucs, fa ficcions que li serveixen per poder-ho manejar. Suposem, fan per exemple un esquema d'aquells de talles o d'una piràmide de dades, perquè fan una espècie d'escales així, recordes, i no són escales, recordes, però després ho fan així perquè si no poden estudiar, han d'estudiar, dividir-ho, no sé, en quarteles, sempre és un quartel, sempre és el que es diuen, en dividir-ho en trossos, i cada tros considerar-lo com si fos un plomig. Entens? Aquestes igualacions són objectes. Però és una construcció, no, la cosa és molt més pastosa. Tot això ja ho dic filosòficament, no? Però és que falten filòsofs de la física, no n'hi ha. I els físics intenten fer filosofia des de la física i fan molt bé de físics però molt malament de filòsofs. I què és filòsof? És el senyor que té de parlar de física tenint en compte totes les altres àrees que no són del mateix llenguatge. Això és un broma, no és un broma. En canvi, el físic se fa el seu llenguatge i els altres que rebentin. Bueno, digues. L'ontogènesi, la gestació d'un ésser, i la filogènesi, l'evolució d'una espècie? De les espècies, de vària, d'una amb altres. El canvi d'una espècie a altres espècies. Perquè, teòricament, una espècie no evoluciona, està quieta. Tampoc és veritat. Però vaja, està fixada, més o menys, al llarg del temps. Llavors, com és que salta una altra espècie? Entens? És a dir, el salt d'espècie en espècie, o el salt de... És curiós que en llatí espècie vol dir figura. Doncs el salt de figura dintre del ventre de la mare d'un nen que s'està formant, va canviant de figura. I de vegades, inclús, per exemple, els insectes canvien més enllà. Fan l'etapa de larva, l'etapa de crisàlida, l'etapa de papallona, i els vegetals també tenen canvis molt grossos, és a dir, sobretot els vegetals primers, els primitius. I llavors el sentit que tu li donaves aquí de desenvolupament? Sí, es vol dir, és anar passant a partir de la pràctica d'aquest caos a coses més còsmiques cada vegada i més formades cada vegada, entens? Com es va formant, és a dir... És un sentit de filogènesi llavors, no? Sí, de filogènesi i d'ontogènesi. És a dir, m'és igual, és a dir, ara no entro amb això de la filogènesi, només ho agafo com la idea de l'evolució, l'evolució o el desenvolupament o l'evolució. Que va, entenem per evolució anar passant d'una cosa confusa a una cosa definida. Entens? Definida, organitzada, estructurada, funcional, tot això. Bueno. Ara apareix una cosa curiosa, que és una mica exagerada també, però vaja, és aquí, doncs al voltant de món hi ha la societat humana, i aleshores aquí agafem noms de la societat humana, i aquí posem força popular. Si ho poseu una miqueta més a baix, és la força, diguem-ne, del nostre cos, del nostre mateix cos. Aquesta força, diguem-ne, no entesa només com a força, perquè aquí recordeu que a pràctica posàvem la força, no sé si ho recordeu. I aquí és una força en tant en quant no només és una força, sinó és una força que crea, creadora, que fa coses, que va organitzant, que va convertint això que és inicial, elemental, original, etcètera, una cosa desenvolupada del tot, que és el món. I aleshores aquí dalt hi poso presidència representativa.
també se li podria posar, diguem-ne que això és la força popular emergent inicial, quan encara la societat està mig fent. Llavors, aquí tot això de què fa la societat, i això, diguem-ne, és la representació final. Això és una cosa que la paraula exacta, el que passa que la gent li fa atribucions equivocades, és la paraula monarquia. El que passa que la gent quan entén monarquia sempre pensa en el rei d'Espanya. I monarquia entén la monarquia hereditària. I, per exemple, França també és monàrquica, perquè el que està al capdamunt de tot és el president. Estats Units és monàrquic. Monàrquic vol dir que mana un, que l'autoritat suprema és una. I això és una cosa bona, perquè quan la suprema autoritat són molts, es genera anonimat i irresponsabilitat. El que passa que aquest un és una cosa molt abstracta. Diguem-ne, està dalt de tot, això és el més abstracte, és concret, és està dintre de la societat, és el més abstracte de tot. És abstracte, que és això que no saben com dir-ho els polítics i posen a la Constitució que el rei és irresponsable i coses així, no? I el rei no és responsable de res, no sé si ho sabeu, quarta Constitució, això, té gràcia, la cosa, no? Com pot ser que no sigui responsable de res, sigui el màxim representant de tots i tingui la màxima autoritat, i això qui ho entén, això, no? Quin galimaties hi ha aquí? Això és falta d'educació política, això. De fet, actualment, per exemple, per complir la Constitució, quan el rei mana una cosa, hi ha un decret real, el que sigui, ha de firmar el cap de govern a sota per fer-se responsable, perquè si passa qualsevol desastre, qui se les carregarà davant del jutge serà el president del govern i no el rei. El rei és intocable. I si el rei conspira en el famós 23F, que va conspirar, doncs se l'ha de tapar. I ho va fer molt bé. Era un altre armada, que també és un home molt d'estat i molt, molt fidel a la monarquia borbònica, que s'ho va encarar tot ell, oi? Perquè el rei no pot tocar, que el rei era l'elefant blau, seguríssim. No? Un exemple perquè entengueu això d'aquesta cosa tan rara de responsabilitat i responsabilitat. Aquí dalt, presidència representativa, aquí dalt posa força pública equivocat, perquè això vol dir la Guàrdia Civil. I és força popular, és el que està sota. I tot el més està al voltant. Si ho voleu mirar, aquesta és una mica més simplificada, però l'essencial també hi és. Presidència i força pública. Se'ls hi va donar, no? Una... Sense les... Bueno, mira, ja ho tenim a la mà. Però fixeu-vos una cosa interessant d'història molt divertida. I és que es pensa la gent que el Montesquieu és el que va fer la divisió de poders, el legislatiu, l'executiu, i això és una cosa que s'ha anat fent al llarg de tota la història i el Montesquieu ho recull. Us explicaria molts exemples de la humanitat primitiva sobre aquesta divisió de poders, però és curiós, per exemple, s'explica que quan hi havia els faraons d'Egipte, i és bastant abans que el Montesquieu, doncs el faraó era un imperialista total, i manava autocràticament i tot era el que volia. Fixeu-vos que és el problema quan la força popular se la queda tota el representant de dalt. Això és la tirania màxima, no? Bueno, però llavors encara volien salvar les formes, volien salvar aquest principi, que ens sembla tan estrany però que resulta que és bo. I feia el següent, tenia com una espècie de símbols per cada un dels poders. Per exemple, l'espasa pel poder militar. Suposem, no era veritat, la creu pel poder religiós, que no era la creu perquè tenia una cosa ensada, una creu ensada famosa, bueno, ja. Tenia un flagell pel poder executiu, tenia un dit així pel poder judicial, tenia no sé, una cosa amb un llibre pel poder legislatiu per fer lleis, etc. Bueno, tenia tota cosa d'aquestes, tenia una paròpia de coses d'allà com un pareigüero, no? I quan feia una cosa d'aquelles, agafava allò i actuava allò. I semblava que tenia el poder aquest. Llavors deixava aquell poder i n'agafava un altre, no? I cada vegada exercia el que convenia en cada moment. Llavors hi havia el dia de la festa major. I el dia de la festa major, tot el poble es reunia a la gran esplanada. Llavors sortia l'emperador allà amb tota la plenitud seva. Llavors agafava tot el perigüero aquell i es presentava amb tot el perigüero així davant del poble. Llavors el poble es prosternava en adoració. Perquè era la plenitud dels poders.
Però llavors tenia l'obligació d'estar-se callat i no dir absolutament res, ni fer cap acte de govern, ni de mandament, ni d'autoritat. Per què? Això que diem aquí. Que ho tenia tot, no tenia res. Explico una mica, és simbòlic, perquè era el fons per arribar a la gana, no? Però aquell dia no, aquell dia es posava a to. Bueno, això és simbòlic per explicar aquesta història que us estic dient. Dit d'una altra manera, ja m'ho he generalitzat molt, tot l'univers es pot reduir a teoria, però llavors no és res. Totalment buit. I quan s'omple, marxa de teoria ja. Quan s'omple de continguts. La teoria és l'abstracció màxima, que és no res. Però on conflueix tot, i tot es mata amb tot, i queda zero. Bueno. Queda una mica explicat, oi, tot això que us estic dient? Bueno, aleshores, aquí poso ordre i desordre. En matemàtiques estem molt acostumats. Més dos és zero, no? Però en filosofia o en conceptes et costa més, perquè no passa igual. Ens poden anul·lar. Sí. Saps què passa? Que la gent no pensa més dos, menys dos, sinó que pensa més un, més un, més un, més un, més un, cada un dels poders. I això dona molt, no dona zero. Ara, quan si tu et descobreixes dialècticament que aquest poder i aquest, per exemple, el legislatiu i el judicial, són més dos menys dos, llavors sí que dona la cosa de teoria. Però això no ho sap tothom. Que el poder tal i el qual, el religiós i l'executiu són un altre menys dos i més dos, no? Llavors dona zero. I això està molt bé, això és una cosa bona, aquesta. Una explicació bona. Vinga, doncs. Aquí posa ordre i desordre. Però s'entén mental, eh? Sí, ordre abstracte i després està a posar ordre a les coses, i fer-ho cap a la ment, d'ordenar les coses, o desordenar-les. I aquí he posat una altra paraula, la simbòlica i metafòrica, penombra, que no és ombra del tot, però és quasi bé, o sigui, una cosa que està mitja així. És el mateix això del núvol, però en mental. En ombra. Que es podria posar a baix, també. És igual. Tot aquesta part d'aquí és difícil de dir, sempre ho he dit. I llavors també deixem de dir que en general ens hem de fer la idea, diguem-ne, que caos i cau, visió i cau, i cosmovisió i cosmos són dos aspectes de la realitat i són sempre tots dos. I que no es barregen, ni que no s'han de confondre, i que s'ha de buscar la claretat allà on hi sigui, i on no hi sigui no s'hi ha de buscar. Enteneu? L'Agustí Xaló diu una frase molt bonica, que em sap que us l'ha repetit altres vegades, que una persona només estarà serena dintre seu si és capaç d'acceptar que en el cor del seu cor està instal·lat essencialment el caos. És a dir, el que busqui intentar arribar algun dia a posar ordre en el seu interior va sempre equivocat. L'ordre més aviat és exterior. Exterior vull dir que el desenvolupament pot ser ordenat, ordenable. Però a l'engròs, quan comença a fila prim, ja no es pot ordenar tant. I quan més files, menys es pot ordenar. I passen coses descontrolades. I no queda més remei. Bueno. Ja està això, vam donar la volta. Ara anem a les quatre d'aquestes del voltant. Com és que li has posat forts dos conceptes de societat humana en aquesta banda d'aquí? Si he dit que aquí hi ha el Big Bang, aquí hi ha la llum, aquí hi ha, te'n recordes? Sí, sí. Aquí hi ha els electrons, aquí hi ha els electrons, aquí hi ha els àtoms, aquí hi ha les molècules, aquí hi ha les cèl·lules, aquí hi ha les tesous i aquí hi ha la societat. Per això ho he posat. El que passa que no sempre ho segueixo, és a dir, el nom exacte no hi costa molt de posar, perquè si hauries de posar un núvol de noms, és el que vaig haver de posar, tinc unes llistes, unes afinitats, una sèrie de paraules, i bueno. Aleshores, anem pel primer, que és aquí. Cas. Aleshores,
Quasi som els dos, ja que ho fem sempre. No sé si també penso que ha fet un canvi d'explicació. I els dos dies que tu no has vingut, ara pots estar. Et trobes una mica còmode, eh? No, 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 però ja... Ja l'haig agafat, ja l'haig agafat. De tota manera, fent el manual de pregunta, eh? I aquí a l'espècie de l'equador hi ha diferents cares que veiem. Això està posat més o menys aquí. És a dir, això d'aquí, diguem, les dues puntes estan aquí. Això, encara que no ho sembli, és una espècie de quadrat vist així. Aquí és el quadrat més petitet, eh? I això va aquí i va així. Entens? Llavors, aquests tetraedres estan posats un així, l'altre així, l'altre així i l'altre així. És a dir, que aquí hi ha l'equador del tetraedre, m'entens? I aquestes coses que aquí són els equadors, perquè les puntes ja estan posades, una punta seria que aquí, la que allà, diguem, ja estan posades aquí les puntes. I això es desenvolupa realment això. I a més es desenvolupa segons els paràmetres que estan sense usar. És aquest i aquest, perquè l'altre, aquest i aquest estan usats aquí. Llavors, doncs, aquí ja ho posem sempre així perquè orienti, perquè és molt avorrit. Aquí posem a distància, perquè aquí posem, no un fenomen, subjecte i objecte. Eh? Això ve d'aquí, eh? Perquè aquestes són les que juguen ara, eh? Són les que juguen així i així. Aquí també tenim una urna, una urna, un objecte i un objecte. Comencem per la primera, aquesta d'aquí. Objectiva, l'embriaguesa, que també, si recordeu que altres vegades ha sortit, també li diem el plaer. Per la paraula embriaguesa sembla que és un plaer fort, eh? Però és el plaer. El plaer és necessàriament subjectiu, però la gent que es deixa endur pel plaer es torna caòtica. Perd la noció del temps, de l'espai, de la situació, de les obligacions, de l'ètica i de tot. El plaer adorm, distreu, diguem, fa perdre mundanitat, que diu el primer. Estem en caos. El mateix passa amb els objectes. Qui diu plaer, qui estudia, doncs el dolor, que és quan això va malament. Ja. Però,
I aquí pels prodigis l'avorriment hi podríem posar, eh? El prodigi és el contrari de l'avorriment. És a dir, és una cosa que sorprèn, un objecte que sorprèn, prodigiós. Això que la gent diu miracle i coses d'aquestes, no? És coses rares. Per exemple, quan els físics quàntics diuen que això no és una taula, sinó que és el 99% de probabilitat que sigui una taula i un 0,0%. Si això no es destruís durant 25.000 milions d'anys, hi hauria algun moment que seria un elefant. Això ho diu la física quàntica. Està molt gran d'entendre. Perquè tota la part caòtica no l'entenem. Perquè és inintel·ligible per definició de caòtica. Entendre vol dir situar-la en un ordre. Això és mundà. Situar-la en un ordre no. Llavors sí que l'entenem. Què? Llavors sí que l'entenem. Sí, però llavors t'has matat i llavors no estàs en el cas, estàs en el cos. No volia dir en el cas, jo volia dir estar en el cas. M'explico, és a dir, has marxat de la realitat. És un interessant. Com a model, hi ha passos mentals que no s'han de fer per quedar-te en una situació i viure aquella situació, no pots anar a un altre lloc, però surt allà. Vull dir, del caos no pots aplicar allò, si no pots anar al món per dir el caos és de una manera de bondat de immersió, d'immersió lingüística, de llançar-te. Això és en el món còsmic, això és un còsmic. Perquè taula, encara que sigui química, és humana, perquè la química no fa taules. Taules fa les obres. Entens? És una cosa arrossegada del món aquest cap al món aquest. Llavors, les coses que estan en el món aquest tenen grans probabilitats, per no dir totes, de ser el que són. Però en canvi, si tu entres cap a la taula, parlessis d'un electró amb un altre electró, o amb un protó, o amb un fotó, o el que sigui, amb una onada de fragment, que són coses de per aquí, et trobaries que un electró està 15 graus a la vegada, que no està on està, que d'un se'n fan dos, que es parla a distància, que es falta el mateix a la física, mil coses que són aquests prodigis. I això està demostrat en física quàntica. El que passa és que, ja ho veureu avui, si tenim temps, perquè ens estem entretenint tota massa, doncs veurem que plantejo jo mística quàntica, plantejo micromística, micropsíquica, microètica, i a tots aquests llocs passa el mateix. Però no ho teníem catalogat, ho teníem fugit amb por, perquè era una cosa caòtica. Per exemple, sempre que els anarquistes demanen que assemblees, tothom diu, això seria caòtic. Que ho diuen, de seguida, en política s'ha dit el caos, que és sempre un marc legal, oi? L'estat de dret, per evitar el caos. Sempre la gran preocupació dels polítics és evitar el caos. El qual vol dir que si va, ni és. A la que va, hi surt. I si no, aneu a Argentina aquests dies. Oi? Doncs, vull dir que hi ha una realitat subjacent que està reprimida en el món, això, que no hauria d'estar, però no només en la física quàntica, no, en moltes coses. Ja en parlem, ja en parlem. Aleshores, aquí dalt he posat màgma en humen i he posat turbulència a fenomen. De fet, uso màgma en sentit metafòric, i ens ha sortit una altra vegada, com allò que passa en el fons d'un volcà. En el fons d'un volcà està tot que hi ha la massa bullint allà, i no es veu res a dalt, però està allà a vegada. En diuen roques magmàtiques, les roques que resulten de refredar-se a baix, allò que estan dient que són roques relegades, són roques que tot és així, no? Però llavors quan es explota, quan un volcà explota, el que fa són turbulències, la lava, les punts, les cendres, les explosions, les bombes volcàniques, etc. Allò és un caos, un caos. Però el fenomen, entenem que vull dir, això en diem turbulència. I en canvi això en diem magma. És a dir, si en comptes del caos anéssim al cosmos, ara ho veurem aquí, ho veurem aquí, en comptes de turbulència hi ha ordre. Per exemple, el tren. Actualment les vies de tren estan tan fines i tan ben ajustats als trens que hi ha exactitud. Que és el que tindrà aquí, suposo. Exactitud.
bueno, polidesc, polidesc, s'entén polir de les vies, ja que va ser molt gran i s'ha donat molt. En canvi, al principi els trens no estaven tan ajustats, estaven tan mundanitzats i eren uns turbulents. I no diguem els tartanes, les tartanes aquelles que anaves saltant i votant així que arribaves amb mal de cul horrible, perquè també no hi havia res tou, allò era un llistó de fusta, i se clavava amb una cosa. Creu que avui dia, si passa, la mundanització passa de la turbulència a la polidesa. Bé, ja està això. Llavors hi afegeixo aquelles quatre, que no, no les sol explicar, a caixa, a priori. Acció i passió. Però deixem avui escapar un punter i alguna cosa més. Quan parlava de micro, recordeu, hi ha la microfísica, que és aquesta àrea d'aquí. I l'acció és l'essència, la magnitud essencial de la microfísica, que és la quàntica. L'acció és una magnitud quàntica, que va a gos. Això és típic de l'acció d'aquesta àrea, és l'àrea de microfísica. Protejades de turbulències i crisis. Però llavors aquí hi ha la micropsíquica. Perquè aquí podeu posar micropsíquica, aquí podeu posar microfísica. I la micropsíquica és l'arrel profunda de les nostres passions. I això és molt interessant, jo us ho recomano, analitzar les passions. Deixem-me fer un símil una mica estrany, però molt curiós. És a dir, quan s'incendia un pou petrolífer, de res per dir, perquè el foc baix cap avall, i com que hi ha petroli, no hi ha manera, i per tirar l'aigua per no repagar-lo, i té tanta força que tirar l'aigua del motiu no s'apaga mai, no hi ha manera de pagar-lo. Els pous petrolífers costen molt de reparar. Hi ha uns equips internacionals que valen una milionada, especialitzats en apagar-lo. I els criden d'on sigui, passi a l'Aràbia i els senyors estiguin a Estats Units, van corrent dins allà, i els hi paguen la millorada. Aquests tios vesteixen d'unes coses ignífugues, de miant, no sé què, i baixen per dintre el foc, fins al lloc on el petroli està aquí, el foc aquí, on toca el petroli amb el foc amb el petroli. I allà tiren, no sé què tiren, aigua o amonia, però sé què tiren, i ho paguen, paf! Pugen a la flama i s'ha acabat. Però els tios s'han de ficar en el foc, ells dintre el foc. Sí. Això va així. Aguanten? Sí, les aguanten. Amb tots els riscos que et puguis imaginar, però ho fan. Doncs jo dic que hem de fer el mateix amb les nostres passions. Eh que l'exemple va bé? És a dir, les nostres passions, que surten, són focs que surten, hem de saber entrar a travessar en aquest foc. Fins allà on surt la passió. No? I però nosaltres ens cremem amb aquest foc. Què? Nosaltres ens cremem amb aquest foc. Oh, i tant. No portem aquestes... Bueno, costem de buscar-les, les has de buscar. Sí. La passió que vol caos, amb totes les turbulències i totes les ebrietats i les bogeries que hi ha, doncs aquest territori és el territori de la micropsíquica. Però ja dic que quan passa això, els crits en uns crits, per un lloc de tirar una mica. Però és molt interessant assistir a l'arrel de la passió. És molt interessant. I és una cosa que no fa ningú. Si la gent, el màxim que fa és apagar-la des de fora, que és reprimir les passions. Tots els filòsofs tenen tractats de les passions i sempre s'han de frenar les passions, sempre. Tots es recomanen el fre de les passions. Igual com els polítics recomanen que no hi hagi caos, oi? Doncs els psicològics, els filòsofs i tots aquests, i els ètics i tota aquesta gent, sempre la passió al tanto, del domini de les passions. Això hi ha una quantitat de tractats. Budistes com meu. Els? Budistes. També hi ha. També hi ha. Sí. Suprimenten el domini, perquè tu es baixen a baix. És a dir, que tu es posen l'ànima, és a dir, el nirvana vol dir posar-se a l'arrel del desig. Ben bé, passió és així i desig és així, però ben bé, quasi bé, el font és el mateix, no?
Llavors el Buda és un senyor que en la seva meditació búdica ell baixa, descendeix fins allà on neix el desig, a la font del desig, i s'hi posa. I posant-se allà s'acaba el desig, sol. En canvi, si el vols retenir des de fora, o rebrota més, o se'n va cap a fer altres malvestats per altres bandes. Que és la repressió aquella que critica el Freud, diguem-ne, no? I que el cristianisme més aviat ha recomanat sempre, reprimir. Sant Ignasi de Loyola, que és un gran, diguem-ne, pedagog de l'espiritualitat, ell sempre parlava de agere contra, anar contra els instints i contra les passions i contra els vicis, i Freud diu que això és per el temps. I com aquells que volien apagar el foc des de fora. I això de defendre vol dir enfrontar-la. Abans que has dit, això de... Això de defendre, que seria un enfrontar. No, no és enfrontar-te, no. És deixar-te posseir per la passió. Deixar-te posseir per la passió. Però no parar-te allà. No parar-te en la possessió de la passió, sinó baixar, fins a un punt en què neix la passió, allà neix, d'un caos inicial neix la passió. I allà, només que hi siguis, s'apaga. Per exemple, d'una manera més pràctica, tens ganes de treure't el fumar, la gent s'identifica amb el fum, amb el tabac, amb el cigarro, amb l'elegància, amb el moviment de la mà, amb les tonteries que es necessiten, que si per apretar la pipa, que si el cendrer, que si l'encenedor, que si... no sé què, totes tonteries que hi ha allà al voltant. Això és el cas més distret de tots, diguem-ne. Després hi ha els que es fixen molt en l'acte de fumar. Aquestes se'ls nota. Això se'ls hi fiquen, ho petit. Ja està. No? Bueno, estan vivint la passió de fumar, diguem-ne, no? I de vegades, tu ara dius, jo ara tinc ganes de fumar. Em posis tranquil i m'escolto les ganes de fumar. No el fumar, no, les ganes de fumar. M'explico? No l'experiència de fumar, sinó l'experiència de les ganes de fumar. I quan comences a mirar-te les ganes de fumar i vas profunditzar, al final... Sí. Bueno, fumo o no fumo, és igual. Però hi ha la nicotina que... Això és el nirvana, eh? Aquest estat d'ataràxia, que tenia els veïns, diguis. Però hi ha la nicotina que és un excitant químic, que llavors és el cervell potser qui mana. Sí. No, però llavors resulta que la nicotina és algo químic, oi, que provoca, doncs, necessitat de fumar. Llavors has d'analitzar la necessitat de fumar. Que tens una cosa que te l'està excitant, no? Que és la nicotina, t'està excitant. Però tu l'excitació la tens tu. La nicotina no està excitada, el que estàs excitat ets tu. Suposo, vaja, no? Llavors tu deixes la nicotina com deixes els estris aquests, com l'encenedor o tal, la deixes dins del teu cervell, allà està la nicotina i tu estàs allà. Esclar, la nicotina afecta unes neurones. Si tu estàs amb la neurona contra la nicotina ja pots estar dins una certa independència de la nicotina. Ara, si no, no. Si estàs enganxat amb la nicotina, doncs aleshores no tens independència, tens dependència. Però la gràcia és tu, quan has de posar-te aquí, com toca la nicotina a la neurona, posar-te aquí. I llavors la neurona pot seguir enganxada o pot retreure's, té més llibertat. Perquè no solament té l'excitació aquesta, sinó que té una excitació aquí, que no és de la nicotina. Una excitació vull dir una consciència, és a dir, una cosa, una vitalitat que no és pròpia de la nicotina, sinó que és pròpia de la neurona. M'entens? I encara pots anar més endintre, perquè les neurones hi ha de més centrals, que al final hi ha una cosa que no sap ni si n'hi ha de neurones o no n'hi ha. Però bé, és igual. En el moment que analitzes la passió, és el sortir del caos. Exacte. No, un moment. Depèn de com l'analisis. Entens? Si l'analises, diguem-ne, analíticament, com he fet jo ara, que he dit, llavors aquí està l'encenedor, aquí les capsetes de mistos, aquí el cendrer, aquí tal, aquí vas traient el polsim de tabac que et cau, etc. Això és això, la descripció aquesta és analítica. Però jo el que et dic és que a partir d'aquesta anàlisi, tu a poc a poc vas fent, i ja no analises tant, al final només queda una cosa, que és l'experiència de fumar. I després encara no queda ni això, sinó només el desig de l'home. Això no és analitzar. Això és el que veig, és anar concentrant. Sí, però quan ets capaç de controlar aquesta passió... Controlar, sí. Controlar la passió, encara... És que això no es controla, la passió, això s'esgota, la passió, no es controla. El control sempre és des de fora. Llavors, si s'esgota la passió, no hi ha caos? Sí. Llavors estàs en el caos. Però la passió en si mateixa també és caos.
però no és tan caos, és un caos, és un caos dirigit ja en una forma determinada cap a unes coses determinades que t'esclavitzen i que no et deixen anar cap als altres aspectes del caos. I això et demostra, a més, que és tot el contrari d'analític, és sintètic, diguem-ne, perquè el caos és l'origen de tot. I, per tant, encara que sembli que estàs distingint el caos d'altres coses, però estàs passant d'una cosa analítica a una cosa sintètica. En distingir entre l'analític i el sintètic no és només analític, també sintètic. Entens què vull dir, no? Bueno. De totes maneres, sempre havíem dit alguna vegada que la passió és el com, allò que mou tot. Sí, sí. Tal com ho dius, sembla que s'hagi de pagar sempre, si la paga, que et mou. No, jo dic que t'hagi de pagar sempre, jo dic que quan vulguis la puguis apagar. Ni quan vulguis la puguis encendre. Una certa dosi de passió, si no et porta ella a tu, és positiva. No, és que ella et porta tu sempre la passió, però pots deixar-la passar o no, o pots posar-te amb l'arrel de la passió, que és la font de totes les passions, per tant, tu, jo sóc molt més apassionat que un senyor apassionat, perquè puc apassionar-me de qualsevol cosa. En canvi, ell només s'apassiona per la passió que té, aquella passió del que sigui. Un excursionista té ganes d'arribar a l'Everest, no? En canvi, un senyor que sap passar el caos després pot sortir per un altre forat. És a dir, és la llibertat, no és negar res. No, i a més és un estat que no té per què ser sempre, pot estar posseït per les passions, per ser una cosa apassionadament, però la gràcia és que tinguis bones relacions amb la passió, perquè la passió és ella que mana, la passió. Però tu li pots dir que no o que sí, la pots frenar, i passa el que passa, o la pots esgotar, quan ja tu quasi ja no ets ni tu, perquè si ets caos ja no ets ni tu. Se separa la passió, el caos anant cap a dintre i s'encén anant cap a fora. I el bo és poder entrar i sortir. El que passa és que com que normalment no es fa això d'entrar, per això ho he explicat més. Si et quedes a dintre, malament. Sí, malament, sí, sí, és clar. Si només fas això, malament. Aquests iogues que estan sempre penjats en el caos, Nirvana, que ni mengen ni excreten... Sí, però vull dir, és molt interessant des del punt de vista social, perquè normalment fa tot el contrari. Llavors tenir un referent d'això també és bo, Però tampoc cal... Si ells no es carreguen tot l'altre, que es solen fer. Entens o no? És dir, el bo és veure-ho tot i fer el que et convingui cada moment. I pots estar-te tota la vida exagerat fent només una cosa, sapiguem que ho fas, no perquè sigui el més important, sinó que el que en aquell moment és el que falta més. Jo me'n faig un fars de fer això, no em pots imaginar. De coses que n'hi ha gens, però com que falta molt i no les fa ningú, doncs va fer-les. Entens? I tot el meu objectiu és tal, que de coses que dic en pam, i no saben que a través del caos pots sortir per un altre fora, qualsevol moment que et convingui. Entens? Per tant, classificat, es pensa que estàs atrapat per allò. I que ja... Per exemple, el globalisme. Per exemple. Bueno, plego, avui ja, d'aquesta insinuació. Doncs, el mateix que vam dir de la psíquica, ho podríem dir de l'ètica i de la mística. L'apiron és la microètica i la caixa és la micromística. I m'agradaria parlar-ne molt, però si no, no podem fer el que ens falta. De la microètica només dir-vos una cosa que en termes clàssics se'n diu anomia. És a dir, l'ètica, doncs, són seguir les normes. El que passa que en el nostre model les normes formulades com a normes no estan en l'ètica, sinó que estan en la ideica. Però l'ètica seria el fonament de la ideica. És a dir, per què hi ha normes? Perquè hi ha realitats que no es poden evitar i que s'han de tenir en compte, s'han de respectar realitats. I això seria l'ètica. Llavors, aquestes relacions poden evitar, tenen dues cares, una mundana i una plàstica. La mundana, ja la deixarem posada, la mundana que és la macro, ètica, està aquí. La macro psíquica està aquí. La macro física està aquí. I ara, posant la macromística, està aquí. Doncs bé, tot Occident pràcticament no es belluga d'aquesta àrea còsmica. I d'això aquí no sap res. I una de les coses sorprenents, que ara estava tractant d'explicar aquest Apeiron,
és l'ètica micro. I aquesta ètica micro, al nivell macro, dona la sensació de que canvi qui pugui. És a dir, tant que hem dit que l'ètica és una cosa dels comuns, no firmament, no és segur, no pot ser evitar i tal i qual, aquí t'està dient el contrari. És a dir, que la verdadera ètica té dues cares, la cara mundana, que és aquesta dels referents fixats, oi? Que ens obliga a la realitat, i recordeu que dèiem que mira això, això té, no puc passar per aquí, que tinc una volta per allà, això, això, inevitable. Doncs això no és veritat, en Nàpira, no? En Nàpira fas així i passes català. I això se'n diu anòmia, és a dir, sense norma, sense nomos, economia, economia, la norma de la casa, anòmia, la no, norma. Bé, ja està. Doncs, per exemple, els primers cristians, el primitiu Sant Pau, després se li pengen més coses, Sant Pau, com és bo, deia, tot us és permès. Els cristians tot se'ls hi era permès. Però a condició de que no fossin tios esclaus del món. El Lutero diu, creu fort i peca fort. Però primer creu fort. I quan ja creus fort entenem que veure el que volia dir Lutero, ja l'altre doncs, va bé, no? Però va bé perquè va bé. No va bé perquè està manat que vagi bé i fa com està manat. No sé si m'explico. Aperon vol dir sense límits. En grec peres vol dir límit. I d'aquí surt perímetre, que és la mesura dels límits. Perímetre. Peripatètic. És el que camina pels límits. Doncs, apeiron vol dir sense límits. Tot és vostre, tot us és permès, això ho deia Sant Pau, tot és vostre. O sigui, ja se salten totes les, deixar les convencions de la propietat, no? Tot és vostre. Doncs, us explicaria coses curiosíssimes, perquè un cristià, per exemple, entrava, feia cristià o legionari de les legions romanes, no? Doncs no li deien pas per ser cristià, que tenia de ser no violent. Perquè això hauria sigut una norma. No, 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 vostè segueix sent legionari. Vostè es fa cristià, es fa cristià. Què vol dir ser cristià? Vol dir haver tocat fons, arribar al caos, a la llibertat, al nirvana. Per exemple, no? I llavors resulta que no estàs en cap llei. Estàs en l'apeiron, que és una pasta quàntica que no se sap què és i que tot és possible i tal. Què passava? Que sense manar res, al cap de 2-3 anys, aquelles legions petaven. Paf! Que el tio no els hi deia als altres legionaris, no partiu pel mig els barbes del nord. Contagiava la llibertat. I la llibertat també és ètica. La verdadera llibertat és l'ètica suprema profunda d'aquesta microètica. Punto. La mística. Doncs en el tema de la mística, perquè tingueu també una mica de referència a la micromística, doncs la mística clàssica, que és la mística europea, diguem, occidental, doncs és una mística de, com si diguéssim, ànimes col·lectives o ànima individual, transcendent l'esperit que hi ha darrere de cada un, no? Que l'ànima, diguem-ne, doncs en diem metapsíquica a nivell mig i cap avall, en plan concret en diem mística, no? I és el món de l'esperit. Però aquest esperit ens l'imaginem mundà. I els orientals, per exemple, tenen una mística molt diferent. Nosaltres, per exemple, s'agafes Ramon Llull, allò de l'amic i l'amat, no? És l'esperit de l'amic amb l'esperit de l'amat, que s'estimen i fan l'amor, i tot això, el càntic dels càntics, l'esposa i l'esposa, és a dir, tot això, l'ànima i Déu, però Déu és una entitat, i l'ànima és una altra entitat espiritual que s'acosten entre si, es desposen, es casen, es coneixen, etc. Tot això és la mística occidental, que li vam dedicar, per cert, tot un dissabte. Ho sap el Lluís, això, amb tota una colla de gent, la seva dona, que és la teva dona, el seu parell. Sí, xicota. La seva xicota, doncs, tenen tot un grup molt gros, els va convidar a fer mística, van venir vint, ja hem estat tot un dissabte de mística. Però quasi tota la mística que vam plantejar allà era occidental. Si agafeu un llibre oriental veureu que no té res a veure. El ioga, per exemple, no parla mai d'enamorar-se de Déu ni coses d'aquestes. Només hi ha una branca del ioga, que és el Bhakti Yoga, que és igual que Occident,
que és la, Déu és com una esposa, que es diu Ishvara, i l'ànima és l'esposa, i tenen una relació amorosa, diguem-ne, així. Però, doncs, l'oriental, doncs, la mística, és quedar-se, doncs, atrapat per la, realitat transcendent, sense no saber res, ni si ets home, si ets dona, si és casat, si no és casat, si és Déu, si no és Déu, totes aquestes històries ells no els compten. Doncs, bueno, això és la caixa. És dir, si busqueu la línia veureu que caixa és una paraula essencial. I a caixa equival a l'éter, és a dir, a l'àpiron. Però a la caixa oriental és l'àpiron subjectiu, és una pasta vivent. Que quan arriba fins a un moment es diu Brahman, que és un neutre, que no és cap persona, que és, és tot. I per això es diuen que els orientals són panteistes. Com si tot fossin Déu, tu ets Déu, perquè això és mentalitat occidental. Això és una pregunta idiota per l'Orient. O sigui, no entenem res. I això ha fet que durant molts segles les dues espiritualitats no s'entenguessin entre elles. I encara avui dia jo crec que no s'entenen gaire. I que la gent d'aquí que imita coses orientals no sap el que imita. Però bé, deixem-ho córrer. Bé, hem donat tota la volta aquesta. I ara a veure si una mica més de pressa, una vegada ens queda un per l'hora, anem fent les altres. Que per la relació amb aquesta ja es poden entendre més de pressa. Aquí posem polidesa, que ja l'hem esmentat, i aquí regla. És a dir, la polidesa és fenomènica, és còsmica, és l'aspecte més ben fet de l'expressió externa. D'acord? En canvi aquí és l'aspecte més enredat de l'expressió externa. Entesos? És que ho diu la paraula polidesa, com prou polidesa per significar el que vol dir. Sé que és una paraula còsmicament ben posada. Bueno, això és un fet del que vaig parlar d'aquestes menys. Doncs, i aquí he posat regne, que està, diguem-ne, en cosmos equivalent a magma, que està aquí, a l'altra banda de caos, no? És a dir, un estat revolucionari, per exemple, és magmàtic. En canvi, una utopia realitzada és el regne. Usem aquesta paraula perquè jo vinc de cap allà i llavors l'Evangeli sempre que parla d'aquesta cosa que he fet en aquest món em diu el regne de Déu a terra. El regne de Déu està, amb ganes d'entrar, arribareu al regne, perquè Déu deu ser monàrquic amb aquest senyor, però digueu-ho d'alguna manera. És l'utopia concreta, concretada. I ja recordeu que n'hem parlat alguna altra vegada, penso, des de les verdes, oi? Que és un microclima, una petita cosa, en la qual es realitza l'harmonia. Ja, ja veureu que sobre de regne hi ha harmonia. Regne està aquí, ho veieu aquí baix, regne, i harmonia està aquí, tens la segona mà, suposo. Harmonia. Ja la podíem deixar posadeta, no? I està aquí. Que és la utopia abstracta. És això que somia la Conxita totes les coses. El que té la solució de tot des de fa uns quants anys, però no el cap. Que està aquí perquè té ganes de fer-la regna, que sí? Et dispenses que em fiqui amb tu d'aquesta manera descarada? No, ja estic acostumat. Estàs molt acostumat, clar. Em vaig ficar amb tots, una mica, amb totes les queixes coses. Bé, doncs ja tenim el regne i la polidesa. I aquí fas el desig, i ja ens ha sortit. El desig i aquí l'obligació. Dir-li a l'elefant una cadira és un desastre. Estem obligats a això, de cadira, a l'elefant, dir-li a l'elefant. Els objectes són obligats, són constants, són el que són, no són una altra cosa, no es confonen, no segueixen la llei d'exclusió de Pauli, que deia una cosa més l'altra, etc. Bé, el subjecte, és a dir, la producció del subjecte és el desig, que estan plens de desitjos, que estan per sobre, de les plaers i al darrere de les passions.
Fixeu-vos que de passió surt comunitat. Entenem per comunitat no la societat freda, calculada, científica de la sociologia, sinó la reunió de persones que s'estimen i que es maten a regals l'una amb l'altra. Entesos? I aleshores, doncs, el desig. Aquest desig no és la intenció que està entremig del desig i de no sé què més, el desig i de l'astúcia, hi ha la intenció, que la intenció és la voluntat pura. Però el desig és una cosa més radical, més concreta, que se surt de dintre. Però no és el desig instintiu, els instints pertanyen al món de l'objecte. Perquè és objecte a nivell de nervis, però és objecte. El desig vol dir el que es desitja, lliurement. El que es desitja lliurement. Però que es desitja amb força. Amb força. Si no és la força, no és que no surti de força popular. Doncs hi ha força en el desig. En canvi, la intenció està, només hi ha un 50% de força. El desig hi ha un 75% de força, està més guai. I un etern. Se surt de molt dintre, però no de l'instint, perquè si de l'instint és una cosa que no la pots moure, és una obligació, però dintre d'una manera, entenem-ho bé. I pertany a l'economia, en realitat, de l'instint. No està bastant aquest ordre d'aquí. Però deixem-ho. La física també seria obligació? Què? La física? La física és obligatòria, és fàcil. Sí, la física és obligada. I la matemàtica, més amunt, és una obligació més abstracta, però no hi ha ningú, vaja, que jo sàpiga que a partir que país demòcrata que hagi votat al Parlament si el teorema de Pitàgores és verdader, no? O el teorema de Newton, o el principi de Newton, ningú vota. És veritat, no? Si s'ha de ser democràtic, s'hauria de votar. I els casos que... I si guanyen el que no és veritat, que s'aguantin les estrelles. I els casos que sembla que hi ha... puntes que se surten de la física. Llavors també se surten del món objectiu. Són puntes que surten, sí. És que en el meu model està com que està corbat, quan te vas marxant del centre mateix de la cosa que estudies, ja no és allò, que ja vas començar a ser una altra cosa. Ara en el món normal, com que són plans, doncs les puntes aquestes són conflictives. Entens? És a dir, hi cabria en el model, quan algú trenca l'obligació de la física, per exemple, ja sortiria d'aquest pla, no? Estaria en un altre. Sí, aniria cap al metàl·lic. Depèn de qui hi ha aquí. Quan estudiem la vermella, que encara no estudia cap vermella, ja ho estudiarem a veure cap on es pot fugir de l'obligació. És com que t'escapes de l'obligació per aquí, per aquí, per allà. Jo ho farem com ara estem fent de les negres, doncs després ho farem per les preguntes. Ja està això, de tot, oi? Aleshores, això és el cosmos concret. Seria interessant que us ho meditéssiu tot això. Això l'Agustí Xaló diu que hi ha tres ecos importants. La economia, la ecologia, la ecumene. I llavors aquests ecos són oikia. Eco és oikia en grec. És oiko, oikumene, oikonomia, oikologia, etc. Llavors jo crec que em falta una quarta, que l'Agustí no la diu, però m'ho accepta, ja l'he explicat i m'ha dit que sí que està d'acord. Però serà oikos, és la casa. I aquesta és la comunitat. El que passa és que un pen es pot posar eco aquí, suelta, eco sola. No ens hem posat una altra paraula, no? Però en realitat aquesta tríada, economia, ecologia i ecumene, són importantíssimes. Suposo que no cal dir, o potser sí que cal dir-ho, què vol dir ecumene. Ecumene són les ànimes. És l'equivalent de la caixa, que està totes les ànimes pastoses, i aquí estan personalitzades. I el dir ànimes no refereix només a les ànimes de cadascú, sinó a les ànimes de civilitzacions, per exemple. L'islam, per una banda, i que sigui el budisme, per una altra, doncs són les ànimes. I la relació entre elles, si estan a bones, és ecumènica. Explico. Inclús l'ateïsme i l'agnosticisme i tot això tenen, és una ànima que és agnòstica des de Cervantes. I que els agnòstics i els ateus s'entenguin entre ells, s'entenguin amb els creients, això és ecumenisme. Per això d'aquí ve el nom religiós de comunisme. Però, per exemple, que castellans i catalans ens entenguem, això seria ecumenisme. De moment estem bastant malament, no som els altres.
o hi ha altres coses, no? Per exemple, que si jo s'entenguin els ramaders i els agricultors. L'agricultura, doncs, requereix que no s'hi fiquin els ramats. Si s'hi fiquen els ramats no t'interessa que n'hi hagi agricultura, que hi hagi nervis, perquè puguin passar per tot arreu, i disparar-les sempre entre ells. És buscar una cosa ecumènica entre ells, enteneu, és buscar l'entesa d'aquestes dos esprits. Aquesta entesa és espiritual i, per tant, és cordial, i se'n diu concòrdia, se'n diu consens, perquè és un sentir, és una cosa subjectiva. Una altra cosa és que facin pactes entenent-se o no entenent-se subjectivament. Els contractes és una altra història, pertany al món objectiu. I pot ser, per exemple, que els ramaders i els agricultors facin un pacte perquè s'ho diguin, o que no s'entenguin, o que siguin el que se'n diu tolerants. Quan es diu tolerar, la gent pensa que és una gran cosa, una misèria, tolerar-se. És una forma de dir que no m'importa com voler, però t'has d'aguantar. M'enteneu que vull dir? No n'hi ha prou amb això. I la campanya, o el que sigui, la inclinació cap a la concòrdia, cap al consens, avui dia està totalment deficient a tot arreu. Tot arreu. El màxim que s'accepta és el que en diuen els catalans pactistes, dialogar, pactar, contractar, entreneu, i fer concessions, i que l'altre te'ls faci, regatejar, i tot això, no? Que la paraula pactar no vol dir això, pactar vol dir posar la pau. És clar, és una pau falsa aquesta, no? Si no hi ha concòrdia, no? Què deies? Que no és una pau falsa, sinó que és molt condescendència, això. Sí, sí, sí. I tant que sí. Què passa? Que a vegades és mutu. Sí, es compensa. La dolenteria es compensa, dona zero, saps? En canvi, la bondat suma. Com deia el Pujol, i això resta. Vinga, què et falta? L'última només. No, falta. Falten dues i només tenim 5 minuts. Ui! Aquesta d'aquí em posava l'harmonia i ja l'hem dit. I aquí la precisió. La precisió és la polidesa abstracta. La precisió és la polidesa abstracta, però pertany al terreny de la còsmica, de la caòmica, de la cosmovisió. La cosmovisió, que no ho he explicat abans, és el que els alemanys diuen Weltanschauung, que vol dir la concepció de l'univers. És a dir, tothom té una Weltanschauung dins del seu cap, i això és una Weltanschauung, també. Enteneu? És a dir, són concepcions de l'univers. Concepcions clares de l'univers, perquè després hi ha això d'aquí que són les fosques. Les concepcions fosques que els solen tenir els artistes més aviat. Hi ha gent intuitiva, hi ha gent, diguem-ne, que no és massa racional i tal, no se li escapa moltes coses, i llavors fan una espècie de cintes que ni ells mateixos l'entenen perquè els hi funciona. I inclús a aquestos els hi molesta això. Hi ha gent que això li molesta molt. Vinga, doncs. El model està previst, els que molesten el model, els que els molesten el model. No me n'agrada, és globalista, eh? Doncs, això que sé, aquí astúcia, i aquí conveniència. Bé, l'astúcia, diguem-ne, és, per dir-ho d'alguna manera, fer els desitjos sense gossar-li. O tenint en compte els desitjos dels altres, o el que sigui. Per tant, és una espècie de desig abstracte. Un desig que passa per damunt dels desitjos concrets i que fa de coses negatives a fer una cosa positiva o viceversa, també hi ha astúcies negatives, no? Exacte. Però és subjectiva, eh? És abstracta, subjectiva, i és necessita, les astúcies solen tenir estratègies, i les estratègies solen tenir una cosmovisió determinada. Per exemple, l'educació és una estratègia. L'educació és saber com portes una persona que vol anar a l'educació i tal, no? Doncs no hi ha educació possible sense una antropologia. És a dir, si no tens una idea del que és l'home, de la societat, del que és l'univers, què ensenyaràs? Les astúcies necessiten cosmovisions. Ho veieu, no? I això és molt interessant. I aquí les conveniències, que són unes astúcies objectives, de fet. Estan al damunt de les obligacions. És a dir, les hipòtesis de treball són conveniències. O convencions, que tot fixa que té la mateixa raó. Una convenció vol dir una cosa que has convingut amb ella. Que no havia de ser, però el compromès i es fa. Això és una convenció. I una hipòtesi és una cosa que se suposa que és verdadera perquè no se sap. I llavors, doncs, si es practica i s'experimenta
i es veu que compleix la seva obligació, llavors és una bona conveniència, una bona hipòtesi. Em passa la tesi, el que sigui, més o menys. Bueno, aquí també podríem posar macropsíquica, macromística, macroètica i macrofísica. I ara anem per aquí dalt. Com ho farem, això? Aquí n'hem posat les claves. Divinitat, arquetip, bellesa i determinació. Aquí sí que podríem posar paraules d'aquestes blaves, són del tipus aquest sociològic que hem fet aquí dels cubs aquests. Oi? I en bellesa s'hauria de posar, encara que costa molt d'entendre, el Parlament, és a dir, els creadors de lleis. És a dir, el creador de llei fa l'art suprem de convertir la societat en una obra d'art. Amb bones lleis. Com un artista, doncs amb les seves tècniques d'artista, fa una obra d'art. Això s'hauria de ser un Parlament. D'acord? I per tant aquí podem posar el legislatiu, i si voleu posar macro-legislatiu, allà fotrem micro-legislatiu. Llavors, el dret, la determinació, és l'executiu. L'executiu no té de fer lleis, no té de jutjar-les, sinó que té de determinar-les. És a dir, determinar-les vol dir complir-les, que es facin. Determinar que es facin les lleis. L'executiu. Aquí els arquetips, que són les idees mares que manen l'univers, la justícia, no? La macrojustícia, el poder justicial, el judicial. I aquí hi ha una cosa que les civilitzacions occidentals es perden, que és tot això són autoritats, autoritat legislativa, autoritat executiva, autoritat judicial, i aquesta que està veient la Conchita. Ell sabrà què és perquè hi reina alguna cosa, ja, explica'm. Ja, no. Aquí poso la profecia. Podríem dir l'autoritat espiritual, no votada per ningú i acceptada per la majoria de la gent, com el més bo i sagrat del país. Aquesta persona és divina. Això mateix. De fet, al llarg de la història n'hi ha. Més o menys declarats o no declarats n'hi ha. Molts d'ells perseguits i matats pels altres poders, especialment per aquest. Però també, de vegades, se'n faristolen aquells i són dimonis, en altres d'àngels. El Hitler era un tipus, de tipus així, carismàtic, que diuen, no? El Gandhi també era diferent del Hitler. És a dir, a tot arreu, jo no m'hi fico amb el bé o mal aquí ara. No sé si m'ho dic, això és una altra història, el que m'ho dic, no? És una altra història. Seria un consell de savis, per exemple? Pot ser un consell de savis, i parlant de societat, també pot ser un guru d'una persona que l'accepta com a autoritat espiritual per ell, un director espiritual, jo què sé, una persona que el guia, un mestre. També pot ser una persona per una societat, una persona individual, pot ser tot. Teòricament, a la Cambra Alta Anglesa era per recollir aquesta mena de gent, que en termes estrictes, però que avui estan degenerats, és el que se'n diu aristocràcia. Què és l'aristocràcia? No és contrari a la democràcia. L'aristocràcia són les persones selectes, les persones superiors, que n'hi ha. De vegades, hi ha el mullar sense cap mèrit seu, i vés a saber què, això no hi ha dels mèrits, és una altra història, no? Però, vull dir, tractar amb un bot a un heroi i tractar amb el mateix un bot a un senyor que és egoista, no me n'agreu que hi ha alguna disfunció aquí, hi ha alguna cosa que no va. Llavors aquestes persones una mica ho són d'una manera més laica els intel·lectuals que se'n diuen. Els intel·lectuals tenen una missió en la societat d'orientar, perquè ells en saben més que els altres i poden orientar, no? L'intel·lectual que està posat per aquí, tot això, a veure on deixa aquella... Allà em sembla que hi són els intel·lectuals aquí posats per algun lloc. A prop de dels testimonis, això també dic testimonials, Autoritat testimonial, que aquí està. Autoritat testimonial, aquí ho veieu? Testimoni, però aquí només posa algunes coses i allà en posa més. A la punta 8, la punta número 8, la veus? Testimoni. I no hi ha intel·lectuals perquè hi ha intel·lectuals. Que sí? I el Senat no hi és per aquí també. El Parlament,
El Senat seria aquí? Tendència està aquí, és dir, perquè avui dia el Senat és una trampa, és una doble càmera, una segona càmera, que serveix perquè la dreta pugui acabar de fastidiar una llei bona que hagi sortit del Parlament. M'entens? Però no, és una segona càmera per revisar. Això ho va fer el franquisme, així el CDU va fer això, així el Suárez. Però vaja, hi ha molts senats molt diferents. Hi ha altres països, com els països de Rússia i altres, que tenien una segona cambra, que era la Cambra de les Nacionalitats, que és una altra història. I això, doncs, s'ho vull explicar. I això, doncs, també s'està demanant aquí actualment que el Senat de Madrid sigui la Cambra de les Nacionalitats i es pugui parlar en català i totes aquestes coses. Vinga, doncs. I és l'hora, passen 5 minuts. Només us apunto i no us comento. Ja vosaltres us posareu sublim, probable, raresa, probabilitat, raresa, follia, i aquí tenim indeterminació, arque, Tiamat i Glòria. Tot això, de totes maneres, no anirem trobant, perquè les vermelles i les blaves doncs són les que ens tocaran després. I prou per haver-hi tornat. Aquesta encara... S'ha anat bastant així, etcètera, també, que sí. Ha estat prodigiós avui, això, eh?